com que a vegades veia la PM i tal, pues allò pensava, ai, mira, pues m'agradaria presentar-me, perquè bueno, els meus amics i la gent del voltant sempre me diuen, ai, que guai, que guai. I tothom li agrada molt, llavors dic, estaria bé. I una amiga meva em va ajudar, em va enviar el contacte d'ells, vaig contactar amb ells. Bueno, que a la web està, eh? Pots contactar amb ells, a veure què et diuen. Els vaig enviar un vídeo i tal, i vam quedar per fer-ho un dia.